Sabeu on és la Conca de Barberà? Hi heu anat mai? Bé, ara us explicarem la Conca de Barberà i les seves característiques. Comencem per al mapa. La Conca de Barberà està situat a l'interior de les comarques de Tarragona, en aquesta zona d'aquí. Una conca és, com explica el seu nom, una zona envoltada, diguéssim, per unes certes muntanyes o unes muntanyes que és més baixa. Val? La Conca de Barberà és una comarca, diguéssim, aquí tenim, com us comentava, la denominació d'origen està aquí. És una comarca que, si bé és relativament gran en extensió, la zona nord de tota la comarca, on es poden fer vins amb denominació d'origen Conca de Barberà, no s'hi fa vi. Es dedica exclusivament al cereal, sobretot. I per tant, a partir de Rocafort de Queralt i cap al sud trobaríem la zona vinícola de la Conca de Barberà. I en allà sí que hi ha molta vinya, sí que hi ha molts cellers, en aquest cas 23, i sí que hi ha una història superlligada en el món del vi. És una de les comarques més dependents del comerç del vi de totes les catalanes. És una comarca que està vehiculada per dos rius, són un afluent del Francolí i el Francolí, que, diguéssim, a les seves conques és on hi ha els cellers, al seu coster, diríem, on hi ha els cellers que fan vi. I, sobretot, la capital de la Conca de Barberà és Montblanc, està dins de la província de Tarragona, és una comarca que, diguéssim, cau una mica a l'interior, però estem parlant de mitja horeta per arribar a la costa. Sí que és veritat, però, que la primera marinada no hi arriba ràpidament, hi arriba ja una mica més entrat al matí. Per tant, el dia i la nit hi ha una certa diferència tèrmica, especialment en èpoques de contrast, com ara primavera i tardor, i també hi ha un contrast entre temperatures mitjanes a l'estiu i temperatures mitjanes a l'hivern. La Conca de Barberà, la varietat que més reconeguda hi ha actualment, més popular, seria l'Atrapat. El que passa és que és una varietat que sobretot està plantada per fer cava. Les altres varietats que hi ha que elaboren vi són molt variades en blancs, diguéssim que predomina el macabeu i predomina la parellada, però també hi ha moltes altres varietats internacionals autoritzades i amb negres moltes altres varietats internacionals autoritzades també. En realitat, la major part dels vins que s'elaboren a la Conca de Barberà i que es venen amb el segell de Conca de Barberà tenen varietats internacionals. Per tant, no és una cosa nova ni estranya, com a mínim no nova en l'última dècada. És més aviat de fa uns 40 anys o una cosa així. Bé, a la Conca de Barberà, nosaltres, com a Vins Petxina, col·laborem amb el celler Rosa Maria Torres per elaborar-hi alguns dels nostres vins, com, per exemple, el Garrí Novell. Però, a part de nosaltres elaborant a través de Rosa Maria Torres, un celler important de la DO, també hi ha altres cellers importants i reconeguts, com ara són Carles Andreu, com ara és Render Masdeu, tristament conegut i recordat per molts de nosaltres, ara fa un any. També tenim Clos Montblanc i també Torres i elabora uns dels seus vins més carismàtics, el Grans Muralles.